amigues i amics del Baix Llobregat, benvinguts una vegada més aquí a Cal Parlar de Llengua. Diu la dita que el mal del mansa a tots alcança. El primer repetidor amb què es pot sintonitzar TV3 al País Valencià es tancarà, si res no ho evita, en una data ben significativa, el proper 25 d'abril. El 25 d'abril, 300 anys de la batalla del Mansa. Una data escollida a l'atzar? Una casualitat, potser? Canviem per un moment d'espai i de temps. Fem marxa enrere unes quantes dècades i fixem-nos en una altra data, la de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat de Barcelona. Això va succeir un 26 de gener de 1939. Per què un 26 de gener i no un 25 o un 27 o un 30? Una altra data escollida simplement per casualitat? Res d'això. Com més tard van admetre els mateixos militars responsables, el motiu era un i molt concret. Uns quants segles abans, un altre 26 de gener de 1641, les tropes catalanes van derrotar l'exèrcit de Felip IV en la coneguda batalla de Montjuïc. Per això, i només per això, les tropes del general Franco van entrar un 26 de gener a Barcelona. Calia no només vèncer, calia també recordar, calia també humiliar. Mentre arriba el 25 d'abril, els governs català i valencià sembla que estan negociant un intercanvi de missions. Alerta, però, que una vegada més no ens colin un altre gol per l'escaire. Una de les condicions que imposa el govern de la Generalitat Valenciana és que respectin les denominacions oficials de la comunitat. Què significa això? Segurament una nova renúncia. Si finalment es claudica, a part de la intromissió que significa, oblidem-nos de sentir per TV3 denominacions com País Valencià, oblidem-nos de veure el mapa dels països catalans a l'espai del temps, pràcticament un dels únics llocs on a hores d'ara es veu aquest mapa, oblidem-nos de sentir el nom unitari de la llengua. Només li faltaria això a TV3, una televisió que en els darrers temps sembla decantar-se per utilitzar un mapa de referents culturals, socials i polítics cada vegada més espanyols. El mal del mansa a tots alcança. Una persona... En Tisner va marcar, suposo, un canvi importantíssim en les definicions dels encreuats. Totalment, ell n'és el pare a l'època de la República, ja en va publicar la publicitat, però sobretot era el seu esperit i el seu tarannà. El Salvador Espriu ho va deixar molt clar, cal que salvem els mots, hem viscut per salvar-vos els mots. Molt bé, salvem-los, però sobretot, deia en Tisner també, salivem-los, posem-los en saliva, és a dir, juguem-hi, fem-los anar, no els tanquem dins d'un armari i allà estan preservats. No, la guerra és al carrer. Sempre. I quan dic la guerra vull dir la vida. No dins de l'armari, no dins de la biblioteca només, no dins de l'aula, és al pati on hem d'anar. No voldria acabar sense parlar una mica dels mots encreuats. Em faràs treballar, No. Però m'agradaria fer referència a una definició que és molt coneguda, que potser, tu evidentment que la coneixes, però aquells dos no estic segur. Segurament no. I que els hi posaré perquè és una del que sempre dius que és el teu mestre, o que era el teu mestre en Tisner, que és aquella de abaixa la bandera en senyal de llibertat. Us poso vosaltres. Abaixa la bandera en senyal de llibertat. Quantes lletres, Màrius? Pot ser 4, si és el... o bé 7. O bé 7. Si és el que actua sobre el vehicle. Alguna opinió? Un taxi? Molt bé. No sé, El que passa que hi ha molta gent que ho està veient. I aquí és on fa por. I aquí és on fa mal. Si ningú veiés TV3, al País Valencià, aquest problema no hagués sortit. Resulta que sí, que a partir d'aquí hi ha una gent que comença a prendre consciència de situacions que se'ls expliquen d'una manera i diu, caramba, hi ha altres visions. Veuen un altre ventall. I llavors la gent pensa... I d'entrada veuen que ho entenen, I la gent pensa... La unitat de la llengua ja no cal ni dir-la. Ni qüestionar-la. Perquè quan surt un tortosí, diguem... L'entenem. Clar, i ells encara el senten més a la vora. Encara més bé, clar. Jo el que crec, quan dèieu si els hi sortirà bé, si els hi sortirà malament, és que en el seguit d'estratègies que s'han seguit des del nacionalisme espanyol, des de fa moltes dècades,
per parlar només de l'últim temps, aquest fet és una mica diferent d'altres, no? Perquè fins ara s'ha actuat amb gran intel·ligència i amb una certa do de civilí, i en canvi aquest és molt poc intel·ligent, aquest moviment, perquè va absolutament en contra dels avenços actuals arreu del món de la comunicació. Quan estem en TDT i estem en un ampli ventall, quan estem multiplicant oferta, fins i tot algú que no sigui militant dins del País Valencià li estan dient t'esborro això... Ara traurem un canal. Això és restar, diguem, no? Per tant, no és una estratègia intel·ligent i, de fet, el retop que pot tenir això no és per al PP, és per si que el gran mal del País Valencià, políticament parlant, no ha estat el PP, ha estat el PSOE, ha estat el Partit Socialista del País Valencià, que quan tenia una majoria absoluta i amb una massa crítica, que jo conec amb molta gent socialista del País Valencià, que té molt clares les qüestions culturals i lingüístiques, però mai no van gosar fer una política clara, perquè sempre hi havia aquella por, no ho diguem, i tenien majoria absoluta, imagina't, i després la van perdre, no? Si això es torna a donar, no perquè la tinguin absoluta, però si el bloc entra en aquesta nova situació política es pot donar al maig, aleshores potser sí que de retop això serà un boomerang i aquesta reciprocitat implicarà també fotre-li una bona esbandida a Canal 9 i poder tenir, per què no, visions diferents en el nostre àmbit, en la nostra cultura. Però vaja, ja veurem. Abans tu deies, Teresa, introduïes el tema aquest precisament del documental de Telemadrid, d'aquest titulat Ciudadanos de Segunda. Aquest programa, esclar, allà s'ha venut com un programa d'investigació, és a dir, fins i tot utilitzaven càmeres ocultes en determinades escoles per veure que s'ensenyava en català. Quina gran sorpresa, no? Això és periodisme, des del Watergate, pràcticament no havia hagut res d'aquesta magnitud. Sempre els enginyosos, si jo hagués de fer ponts, crec que caurien tots, però, home, l'enginy es valora des de totes les perspectives i cal la solidesa i cal la institucionalització cultural. Jo això no diré mai que no, però també cal, diguem, l'enginy per anar subvertint. Sense subversió, diguem, no hi ha interès, no avancen les cultures i no hi ha seducció, que és el que hem d'anar a buscar sempre, no? Ara, per subvertir, per fer una bona subversió, primer cal conèixer la versió, si no, no es pot fer la subversió. I, per tant, per nosaltres avançar culturalment i per innovar, hem de conèixer la tradició que volem superar i que la volem modificar, la volem canviar, però l'hem de conèixer, no és una cosa adamista de dir, no, el món ha començat quan jo he nascut, no, al contrari. I per això és molt important, en una època en què es parla de salvar les balenes, la biodiversitat, és un discurs que tothom, sobretot els progres, tothom està a favor i tal. Quan parlem de llengua, què? Quan parlem de llengua, què? Llavors ja no hi ha aquest acord, no? I la biodiversitat, la glotodiversitat i la glotosfera i aquestes 5.000 llengües que, segons sembla, dins del segle XXI poden desaparèixer en la meitat de la faç de l'univers. Això no ens preocupa com les foques o les balenes o els crustacis del riu Orinoco, amb tot el meu respecte pels crustacis i la seva vida sexual llarga, vastament coneguda. Deu ser molt plena i rica. Però i la llengua que s'hi refereix? Això ja és una altra. Doncs ens quedem una mica amb aquest repte que ens planteja en Màrius Serra, perquè ja nosaltres hem de posar punt final per donar pas, com sempre, amb Marcel Caselles i la mostra de cançó improvisada d'avui. Moltes gràcies una vegada més als nostres convidats, en Joan Sant Agustín, la Teresa Carbonell i molt especialment en Màrius Serra, per haver volgut compartir aquí amb nosaltres aquesta estona parlant una miqueta de llengua i del que calgui. I ja sense més donem pas al Marcel i als nostres glosadors convidats d'avui.